Que l'estiu el que ens convé són plats frescos i sobretot molt ràpids. Avui farem una pasta amb un dels productes estrella d'estiu, que és el carabassó. Tenim espaguetis bullits, carabassó, ceba, la llimona i després uns complements que són la sal, el formatge ratllat i aquí tenim uns bitxos d'aquests de caiena. Agafarem la ceba i ara potser amb la meitat ja en tindrem prou perquè farem, com sempre, una ració. I llavors farem una juliana així més aviat fina i mentrestant ja podem tenir al foc una, és igual, una paella, una cassoleta, el que sigui, amb una mica d'oli. Molt d'oli tampoc, perquè llavors engreixem els plats i total ara el que ens convé és fer un saltat, que és una cocció molt ràpida i que pretén només allò, com si diguéssim, abaixar-la la verdura. No fregir-la tampoc. Llavors, agafem el carabassó, el farem a rodanxetes, més aviat tirant a fines, perquè així també anirem molt més ràpid a l'hora de la cocció. I llavors, mireu, el carabassó ha de ser abundant, això sí, perquè un cop cuit queda amb no res i llavors és tot pasta. Per tant, doncs, més o menys un carabassó per cap, o si són més grossos, doncs mig. El carabassó l'únic inconvenient que pot tenir és que de vegades hi ha algun trosset de la punta, com ara això que estic tallant, que surt amarg. Però vaja, potser passa més amb els cogombres. De fet, és més això. Bueno, la ceba la tenim aquí, donem-la com, però no cal que es faci ella sola, sinó que podem perfectament ja posar-hi el carabassó i que també vagi fent, perquè el carabassó sembla que no, però és una de les hortalisses que costa més de coure. I com que no estem acostumats a menjar això cru, doncs l'hem de deixar que s'estovi una miqueta. Perquè s'estovi millor, també podem posar-hi la sal i així li anirem traient una miqueta els sucs. Després, si convé, el rectificarem. I llavors, en realitat, aquest plat el voldríem una mica coentet. Si no us agrada, doncs no hi poseu els bitxos. Però ja n'hi posaré dos, que ja donaran una bona arrencada al plat. Llavors, anem saltant i, mentrestant, anirem preparant la llimona tal com s'ha de posar aquí, al plat. Agafem un rallador d'aquests petits i llavors, com que necessitem tant el suc com la ratlladura, sobretot primer fem la ratlladura, perquè si fem el suc després ja no podrem ratllar la pell. Les llimones, com que porten un producte per fer-les així tan lluents i això, convé rentar-les al rac de l'aixeta força i que els hi marxi molt, diguéssim, aquesta capa. Llavors, fem una ratlladura així i sobretot, això és molt important, no passa mai d'aquesta mida. És a dir, que no es vegi el blanc. Hem de fer bastanta ratlladura perquè és la gràcia del plat. I després prepararem... Ai, se m'ha escapat la llimona mig ratllat. Prepararem el suc, que ja el podem tirar directament dintre la pasta. No cal embrutar més ni res, o sigui, com més senzill i fàcil, millor. Aquests plats saltats i amb molt d'aroma vegetal per l'estiu són el millor que podem fer. Bueno, tornem a mirar una mica això del carabassó com el tenim. I ara ja, com que la pasta, com podem comprovar, la teníem bullida, doncs l'agafem i sempre agafarem la quantitat que creguem oportuna per una ració. Tot i que com veiem i sabem, els espaguetis són una mica pesadets. Tirem la ratlladura. I ara ja només ens hi faltarà el suc de llimona, que el farem directament, com hem dit, a la paella. Amb una forquilla va perfecte, no cal que embrutem màquines ni res. Si hi ha algun pinyolet, doncs procurem treure'l. Després ja es neteja el que s'ha embrutat. I força suc de llimona. I tant el suc com la ratlladura són la gràcia del plat. I ara ja això pràcticament no necessita més cocció, el plat és així, ja el podrem emplatar, però abans
A mi el que m'agrada força és tirar el formatge ratllat aquí ja, si és que opteu per posar-ne, perquè així es desfà una miqueta i queda tot ell com més ben repartit. Doncs molt bé, posem la pasta al lloc, en aquest cas hem triat un plat una mica fondo, i ara hi posarem tot el carabassó, que bueno, en definitiva també ho podeu fer que quedi més barrejat, perquè ara també ho hem fet així. Ho tirarem directament, que és més còmode en aquest cas, i ara ja tenim doncs, el plat així totalment acabat, que vagi de gust, i ja veieu que anem continuant amb plats molt fàcils i frescos per l'estiu.